Nosaltres, des del nostre centre d'atenció primària, el que hem fet és avaluar totes les derivacions que hem fet durant els anys 2013 i 2012 a la unitat de diagnòstic ràpid de neoplàsies de l'Hospital de Referència, que eren 95. Aleshores hem vist que nosaltres la detecció, la confirmació de les neoplàsies s'ha fet en un 25%, el que passa que aquest percentatge canvia bastant depenent del sistema que s'ha analitzat, perquè canvia des de la bufeta urinària, que és gairebé un 70% de diagnòstic, de confirmació de diagnòstic, fins al 13% de colon. I al mig està les de pulmó, que són més o menys un 45%, però clar, també hi ha altres factors que incideixen a l'hora de que, per exemple, el diagnòstic de colon sigui més baix. Però bueno. I aleshores, la idea nostra és, durant l'any 2015, avaluar les del 2014 i obtenir, per així, anar millorant les nostres derivacions. Nosaltres pensem que des d'atenció primària estem en un lloc privilegiat com a porta d'accés al sistema sanitari per poder fer una detecció, en aquest cas seria prevenció secundària, dels càncers de colon, de bufeta urinària, de tot. I aleshores el que volíem és aprofitar aquest sistema per millorar les derivacions i millorar el diagnòstic nostre des d'atenció primària. Evitar i així diagnosticar en estadis més precoços els càncers i poder fer una millor atenció a l'usuari.